Creiem que era molt necessari a Sant Cugat i per això volíem que el nostre primer Tartatatín fos a Sant Cugat. Tenim plantejat poder-ne obrir més en altres llocs, però les dues vivim aquí a Sant Cugat i com a ciutadanes d'aquest poble doncs, volíem oferir aquest servei a Sant Cugat. Obrir locals en qualsevol, de qualsevol tipus en un moment com aquest de crisi econòmica doncs, home, té molt de mèrit, no? I com a ciutat ho rebem molt bé, i més si és un local doncs, ben pensat, de qualitat i que combina doncs, el que és el concepte de cafeteria amb aquesta doncs vessant de ludoteca on les famílies poden venir a esmorzar però poden venir acompanyats de criatures i berenar tranquil·lament i algú els hi vigilen els petitons. No? Trobo que està bé, segur que funcionarà.